Buah, buah. ¿Qué passa, Joan? Però estàs gravant ja? Sí. Hosti, és que la pel·lícula que portem avui, n'hi ha tantes coses que m'he apuntat, que he portat en la llibreta. Tu tens ahí l'iPad, l'iPhone, i jo tinc així la llibreta. No puc més, tio. Capçalera, per favor, comencem el programa d'Això de sí. Para, Joan. Tranquil. Sí. ¿Grave? Grava. Vale, pues... Però a veure, Què? No, la lletra no la tens. la tecnologia. És La a dir, tecnologia. t'has fet ahir un bon escrit, Sí, és que anava a mirar la pel·lícula i anava escrivint. El recorre que els programes són de 30 minuts, ja. O sigui, Ja són de 30 minuts. tot podem fer 4 programes, Ja ho sé que podem fer. Per això vull anar ràpid i com tu te coneixes la pel·lícula de memòria, els diàlegs, Sí. anar fent diàlegs i passar-nos mitja horeta de categoria. Vale, pues llancem? Llancem la capçalera de Sos de Cine! Un programa on se parla de cine o de lo que mos isca del cap. A Sos de Cine! Temporada 2. Bueno, Joan. Joan G.A.D. Daimus. i Jaume. Jaume. Jaume Alvajo. Jaume. En portuguès. De portuguès. Jo, un home de Altea, de les Torres d'Altea. Tu creus que si ho farem en portuguès la gent també ho veuria? A veure, Sense faltar, per favor. una pista de lo que vaig a dir, de lo que anem a dir. Podríem fer este podcast entre els dos, uns 30 personatges diferents? Sí. Anem a fer-lo? No, perquè la pel·lícula que portem avui és 6 protagonistes, els 6 protagonistes de la pel·lícula que portem avui, entre ells van fer més de 40 personatges. Tu sabies que... Bueno, sí, o sea, és terrible lo dels personatges, o sea, que ara ho traurem. Però tu sabies que esta per Instagram me l'havien demanat? Tu que te l'havia... Això no t'ho havia contat, No t'he entès, traduïs-me. Que m'havien dit, a veure quin dia porteu al podcast esta pel·lícula. Posa... I tinc que dir que és una de les meves pel·lis favorites. De tota la història del cine. Inesperado, ¿eh? No, esa, I no és de Spielberg. no és de Spielberg, i és inglesa. Correcte. Humor inglès. Suerte. Fuerte, chicos. Ahí va. No, espera. Primer, el nostre... El que mos envien de Hollywood. El que ens envien de Hollywood, Los Ángeles. I ahí després ja, si això, ja vos aclarim. Germans, germanes, amics i amigues de lo desconegut i de lo conegut. Avui estem ací per a dir-vos que aquest podcast no siga escoltat en ningun lloc. És una blasfèmia de dos pecadors, de Jaume Alvado i Joan Gea, que tenim que prohibir-ho immediatament. Con la iglesia hemos topado. Se ha acabat de blasfemar. Este podcast queda censurat. No el té que escoltar ningú. És un podcast pecador. Però... Quina pel·lícula toca? No ho sé. A mi m'han dit que això està mal. I lo que està mal i desconegut me fa molta por. Era algo de la vida d'algú. La vida de... Brian. Com? La vida de Brian, senyores i senyors, la vida de Brian. No l'escolteu en Açòs de Cine. Pues... Escolta, ja s'ha dit, s'ha dit lo que... I escolta, i va passar, en la pel·lícula que anem a parlar avui, ja va passar això de que molta gent no l'havia vista, sobretot els cabecilles religiosos, no l'havien vista i no feien cas de lo que li dia a la gent, que n'hi a ver-la, que no era tan roïn, que no... És dir, no l'he vista, però tinc que estar en contra. Avui anem a parlar de comèdia, humor inglès. A mi, humor inglès, que és l'humor que... Però és que, clar, jo m'he criat en Benny Hill. Clar. Qui sàpia que és Benny Hill, que ho posi en els comentaris i el convida a un cafè amb llet. Ojo, Cafè amb llet. Sant llet. Coffee and light. Milk and milk.
La pel·lícula d'avui és de massa. Jo me retires. Sí, i a més ve traure ara el tema de la censura, no? Sí, bueno, la censura... Bueno, escolta, la gent se pensa que com estem en democràcia no n'hi ha censura. Sí que n'hi ha censura. No me tiré tan pa carrera que si no el meu amic Jaume s'enfada. Tiraràs tot. És que estic loco com la comèdia que anem a parlar avui. No, però Estic emocionat. em fa gràcia, no?, que si al final anem a parlar de censura i és una pel·lícula que va estar censurada molts anys en molts llocs i molt crítica. Així que millor veure el tràiler... A veure, avui el tràiler anem a escoltar-lo en castellano. que Castellano d'Espanya, Espanya. Espanyol d'Espanya. Latino, No latino. no inglès. Latino, con la mirada. Un besito a tots els latinos que mos escolten, que són molts, o no? Home, estaria guai. La veritat que estaria guai. No mos escolten més de 100 persones per Jo podcast. crec, home, a veure, no per quantitat, sinó per el valencià. Igual és complicat. Jaume, mira, per ahí Úbeda, los cerros de Úbeda, Sí, pues, això és el que per estem ahí, fent. i per ahí, Eh? Roma. Roma. Dentro. Pueblo de Jerusalén, Roma es vuestra amiga. El siguiente. Crucifixión. Sí. Bien. Salga por esa puerta. Líneas a la izquierda, una cruz por persona. El siguiente. Esta cruz no es mía. Atiéndete, que no tengo todo el día. ¿Sois del Frente Judaico Popular? ¿Frente Judaico Popular? Somos del Frente Popular de Judea. ¿Puedo entrar en vuestro grupo? El que quiera entrar en el FPJ tiene que odiar de verdad a los romanos. Hay que confesar que en cuestión de imperios este es el número 1. Así que a partir de ahora va a haber que dejarse de charlas y ponernos manos a la obra. You must always face the curtain with a bow. Forget about your scene, give the audience a grin. Enjoy it, it's your last chance anyhow. So always look on the bright. Joder, vaya potra. I no se sabe esa cançó. Claro, és que Esa cançó és mítica, el xiulidet. lo més segur és que l'haureu escoltat però no sabíeu de què venia. Sol passar. Però bueno, antes de començar faig la sinopsis. Antes de que faci la sinopsis, vull parlar de los Monty Python 30 segons. Vale, adelante. Lo El temps que- comença ja. Ja, lo bo que tenen los Monty Python és que tenen un humor absurde i subrealista. Què significa? Que això és internacional. La pel·lícula de los Monty Python, La vida de Brian, ja han passat els 30 segons, la compare en El jovencito Frankenstein. És un humor americà i és un humor inglès. Per què? Per què les compare? Perquè El jovencito Frankenstein, tot el món coneix totes les escenes, tots els gags, totes les coses que es fan gràcia. I en La vida de Brian, que ara, després de la sinopsi, vaig a fer rapidet, molt ràpid, una seguideta, Anirem apuntant. i anirem apuntant coses, tot el món sap lo de Jehovà, lo de pueblo de Roma. Tots els xistes, tots els gags se'l coneixen de pe a pa. Una limosna para un leproso, una limosna para un leproso. I ara el meu amic Jaume Albado de Altea mos conta la sinopsis ràpidament. Bueno, pues Joan, com bé has dit, bueno, aquesta pel·lícula es conta la història de Brian. Qui és Brian, no? Pues Brian és un home que naix el mateix dia que Jesús en el portal del costat, literal. ¿Vale? Entonces ya ahí ya comença a determinar un poc com va ser la peli. És a dir, els primers que s'equivoquen són els Reis Mags. Sí. I li porten els regals a Brian en vez de Jesús. Entonces, a partir d'ahí ja és una sèrie de, durant tota la vida, de malentesos, de comparacions amb el Messias. Sí, perquè el Messias, ara ho parlarem, només ix una vegada. Al principi. Al principi i té problemes de comunicació. Ja has contat la sinopsi. I això dona peu, òbviament, a una sàtira molt forta sobre la crítica a un nivell prou extrem. La societat de l'any 1979, Que veient l'ara, també dic, dius, ostres, 1979, 2025, 26, també i lo que vinga. sobre la religió,
la política Fanatisme. i la societat i el fanatisme per, ja siga religiós, polític o social. Però és que avui en dia està, Clar, no. està a l'ordre del dia. Correcte. La pel·lícula de 1979, Quant? 1979, Bufa amunt i lo que segueix, vale? Dirigida per Terry Jones. Ah, no, és de Jones. Sí. Los Caballeros de la Mesa Quadrada. la va dirigir Terry Gilliam, Jones. veritat. Que sí, com tu i jo. Sí? Sí. Tu imagina... Esta fes-la tu, no, tu. No, fer-lo tu. No, I clar. per a la vida de Brian, Terry Jones va dirigir Sí. i Terry Gilliam es va dedicar més a la producció artística. Bueno, dit això, la pel·lícula comença... Vaig intentar fer-ho ràpid, mare meva, no sé si podré. La pel·lícula comença sèria. Si tu no has vist ningú trailer i ningú t'ha parlat, comença en una música... Molt èpic. Un atardecer, el sol, arriben els Reis Magos, L'estrella d'Oriente que la passa. Estrella d'Oriente, i dius, ostres, anem a veure Rei de Reyes o... Ben-Hur. Ben-Hur, la història... Que en un principi la pel·lícula anava a titular-se Brian de Nazaret, però van dir... Igualmente és polèmic, però... Entonces, ja comencem en l'arribada de Reis Mags Al portal de Belén. al portal de Belén, no, al portal de Brian. Bueno, On està Brian, que sa mare és interpretada per un Per un dels integrants dels integrants, crec que és... sí, Terry Jones. Terry Jones és el que fa de la mare. Brian, ¿quiénes sois vosotros? ¿De dónde venís? Que diu lo de... Diu-lo tu, que és que m'agrada. No, a més, sobretot, aquestes pel·lícules en anglès estan molt bé. Sí, però jo en anglès no les he vist. Però el doblatge en espanyol té un mèrit. Que, per cert, ja comencem les anècdotes. La pel·lícula només se va estrenar en doblatge espanyol en el 1990, perquè com era una pel·lícula prohibida que ningú volia veure per les religions que no volien, en Espanya van dir anem a estrenar-la en versió original subtitular, i els subtítols eren super furreros. O sea, que el No tenia gràcia. que sabia en anglès sí que no tenia gràcia. Gràcia. Ah, gràcia, diu, no tenia gràcia, serà per gràcia. Bueno, arriben els Reis Mags, confundixen a Brian. Sí. Y digo, ¿qué hacéis aquí? ¿Qué hacéis aquí? ¿Qué estáis haciendo? Y digo lo de somos los Reyes Magos. ¿Cómo los Reyes? Pues Baltasar li posen acento cubano. Acento cubano. Somos los Reyes Magos. ¿Sabes qué es John Cleese? John Cleese, como les diga. John Cleese el que fa y vosotros les dais a lo que le dais es la botella. Sí, no s'ha guiat una estrella. No, os ha guiat una botella. Una botella. Però així hi ha moltes referències per explicar què són els Reis Mags, d'on venen De on venen i què porten. y que ponen poca magia. Y vosotros. L'incenso, la mirra, Y un bálsamo. ¿Cómo que un bálsamo? Claro, entonces la madre de Brian dijo, pues ir así, pasar. Ya, iros de aquí, llévate la mirra si quieres, ¿no? Y en el momento en que eixen per la porta, Es donen compte. però sense dir res, entren y le agarren el oro, el mirra y el incienso. ¿Pero qué hacéis? Y ya es veu un plano del pesebre de Jesús, San José, la Mare de Déu, Lo que seria el portal de Belén. el portal i la paloma, que és la que ho va fer tot, la paloma que va engendrar, pues, Diu, mensajera. mensajera de no. No exagero. I ahí ja dius, què Què és això? està passant així? I ja monem directament al sermón de la muntanya. Sí, i una coseta. La intro és espectacular per a l'edat. perquè Per a l'època. però és que la intro està feta com si fos una pel·lícula de James Bond. Per això, que és espectacular. És música cantada, violí, of Brian, i la lletra diu, Brian era un hombre normal, una persona que tal... Sí, tot en animació 2D. Sí, en animació 2D, però com si fos una pel·lícula De James Bond. de James Bond, saps? O sigui, una passada. I ja passem I ara ve l'únic moment en què es veu a Jesús de Nazaret. Que Está Jesús en la montaña predicando. En verdad os digo, hermanos, que aquel que tenga hambre se le dé de comer. Bienaventurados. Bienaventurados los que tienen hambre, porque ellos serán saciados. I vas veient com s'obre el plano, I ens allunyem. i s'allunya, però tots, i se sent cada vegada menys. I passa una cosa real, és que és veritat. Que és de veres. Claro, o sea, Que- està tan lluny que la primera frase quan para la càmera als personatges principals és «No oigo! No oigo. Más alto!» ¿Qué está diciendo?
Claro, Brian, ¿qué está diciendo eso? Calla, madre. claro, estan tan lluny que... Y n'hi ha una parella de matrimoni allí que se diu, callaros, que... I comença un joc de superingeniós, perquè a mi la pel·lícula me pareix ingeniós. I jo, avui en dia, el que valoro en les pel·lícules i en qualsevol espectacle que vaig a veure per ahir és que siga ingeniós, que diguis, ostres, comencen a fer una confusió de paraules que dir-les... Sí, bienaventurados los mansos. Los mansos. Los gansos, pero no es decir los gansos, es los mansos, no, los mansos. Y después los queseros. Los queseros, Los queseros, bueno, y salta un altre, que pel context que estem ahí, estem en Jerusalén, en tal, diu, no, para todos los fabricantes de productos lácteos. Bueno, no acabem este ritme. No. Este ritme. Què passa? Que exprimixen la pel·lícula. Aquesta escena l'exprimixen. I el bo d'esta pel·lícula és que està feta en blocs de gags, però estan tan ben hilats, estan tan ben explicats que no te molesten, perquè a la mare ja no li interessa. Vamos, Brian, que no llegaremos a la lapidación. Que per a mi és una de les escenes, si jo li tinc que dir a algun amic, perquè nosaltres som graciosos per naturalea, però si algú té dit, què és la comèdia? I mira, mira't l'escena. Esa escena. Qualsevol escena de la pel·lícula la pots mirar, però l'escena de la lapidación, que està el rabino... Però és que esa escena, desde que comença. És a dir, hi ha una Ei, dona ma- portant un burro. Sí, però... Jo anava per... I entonces, clar, a les lapidacions les dones no podien anar, perquè avui en dia no sé si hi ha algun país que fa lapidació. Jo crec que sí, ho vaig mirar. Sí, això ja és un altre tema. Entonces, ya antes de arribar a la lapidació, Sí. tens a un tío en una gabardina que obre y diu, barbas, tengo barbas, llevo barbas a buen precio. I diu, deme una, no? Que se la posen perquè se les poden anar els homes. Els homes, com la mare i va tal, y después digo, ¿quieren piedras? No, las cogeremos del suelo. Digo, pero espera un momento, si aquí tenemos esta piedra que acaba en curva, en punta, que es de las mejores de calidad que puede usted encontrar. Venga, deme 2, vamos. Mamà, ¿me compras? Mamà, ¿me compras? I entonces arriben a la lapidació i quan a mi me diuen, què és comèdia? I ahí el tendero fa un apunte que diu, la de esta tarde va a estar bien, es uno de aquí. És uno de aquí, com le dir. És com si estàvem en Altea, no? Claro, no, si anem a lapidar uno así, va a estar bé. A més, és Fernando. Avui anem a lapidar a Fernando Caguera. Fernando Caguera dels apodos. Del meu poble, així segur que teniu algun apodo. Com li dir, que no és ningú estrany, no és ningú forastero. No és un foraster. Està Sí, aquí, estarà bé. Estarà bé. I ahí la lapidació ja, pues, tots els Monty Python, que estan tots ahí, tots són dones pràcticament en barba, Sí, ¿sabes? Y están ahí, vamos a lapidar porque ha dicho Jehová. Blasfemia. Y el otro fa, Jehová, lo ha vuelto a decir. lo estás empeorando. Lo estás empeorando. ¿Qué puede ser peor? Jehová. Entonces, esta frase de Jehová. S'ha quedat ja en la gent. És com la Homer Simpson, que té moltes frases, lo de cojo, muelle, Lo tiro con el retrete, y vas mal. quiero mi bocadillo, pues Jehová. Y esa escena para mí, tota, que tira una, ¿quién ha sido? ¿Quién no ha sido? Tal. Y acaben lapidant al rabino. Que esa escena va portar molta esa escena y la de el de Jesús, anaven a llevarles. No, perdón, me equivoqué. Y luego ve la escena de... Bueno, ven moltes escenes, la de una limosna para un leproso. Uf, això jo tinc que contar una anècdota. Anem a contar una anècdota d'essa. I això No és una personal. no és que siga una escena que influïsca en la història. És podríem dir, un barrido Sí. per anar a Una transició. Una transició. Y entonces está todos ahí, una limosna para un leproso, una limosna. Y apareix, per a mi, el actor que és el millor que està en la pel·lícula, Michel Palin, Michel Palin, que està en una limosna per un leproso, una limosna per un leproso. Simplement això és comèdia pura. Que pots dir? Que poca gràcia me fa. I és que, és a dir, eixa escena, ¿vale? És a dir, lo del ex-leproso, claro, entonces Brian es queda com, ¿ex-leproso? ¿Por qué? Y él le conta per qué, ¿no? Porque vino un día Jesús, me tocó y me curó. Y me ha fastidiado el treball. ¿Mm? Y le he pedido que me haga cojo de una pierna o algo para seguir pidiendo. Sí, entre semana, aunque sea. Claro. Aunque sea entre Claro. semana. Pues, com a anècdota personal, jo vaig tindre un any, l'últim any d'estudiar batxiller,
vaig estar en un col·legi religiós, molt religiós, extremadament religiós. ¿Vale? No así, en Pamplona. I... Que bonic és Pamplona. La veritat que sí. I tots els matins, quan entraves a classe, el primer que es feia era leer l'Evangelio. I si hi ha uno davant, estic parlant de segon de batxiller, Segons de batxiller. I si hi ha uno, i llegia l'Evangelio. Què va passar? Pues que un dia va tocar este pasaje, perquè és un pasaje de l'Evangelio, el de el leprós, que el toca, i el cura. ¿Vale? En el meu cap, quan t'estaven contant-lo, tota aquesta escena va estar en el meu cap i vaig començar Tu ja havies vist la pel·lícula? a pixar-me de risa. Sí, i jo em vaig descollonar de risa. En lo que vaig aconseguir una expulsió de classe. I dic, és que no entendries per què estic rient-me. O sigui, no estic rient-me del leprós, estic rient-me de l'escena de la vida de Brian. Tu vas arribar a explicar-ho? Quan vaig dir la vida de Brian, me motiu per anar-me'n de classe. Que ja veus tu? Claro. Pero sí, era esa. Entonces, esa escena de una limosna para un ex leproso em pareix, o sea, una obra. Però, escolta, podríem estar parlant de escenes, és que... Perquè després ve... Mira, no estic apuntat. Ràpid, no. Acá, quan diu... Quan ja... perquè realment la pel·lícula és una història d'amor. Brian s'enamora de Judit. De Judit. Que no sé per què li diuen Judit, li diuen Judit. Sí. Està enamorada de Judit i Judit està en el Frente Popular de Judea. O el Frente Judaico Popular. I tal. I pues, que aquesta discussió podria transportar-se ara mateix com està la vida política. Claro. Que és... estem discutint tant entre nosaltres, entre si Frente Popular de Judea, Frente Judaico Popular, los disidentes, ¿no? Entonces, entren en un bucle que en vez de fer política, lo que fan és discutir entre ells per veure què es diuen. I qui mana i qui mana i qui no. Pues ahí hi ha una cosa, la frase que és, a cambio que no s'han dado los romanos. Bueno, perquè, clar, ells no volen ser romanos, volen ser judíos, volen, fuera romanos, fuera. Y están ahí diciendo, bueno, vamos a hacer esto, vamos a hacer lo otro, tal, porque, a ver, además, los romanos... Sí, en plan despectivo. ¿Qué nos han dado los romanos? Ai, què m'han donat? ¿Qué nos han dado los romanos? ¿Cómo nos han dado Alcantarillado. Es verdad, el alcantarillado. Pero a pesar del alcantarillado, ¿qué nos han dado más? El vino. El vino. ¿Qué más? La acera. A pesar del alcantarillado y el vino, ¿qué más? La educación, es verdad. La educación, las aceras, los acueductos, la seguridad. Bueno, da igual, los romanos... Pero a pesar de... Y pues les enumera tot, el tal... ¿Qué más nos han dado los romanos? És un exemple de dir, fora els independentistes, fora. Totalment. I de dir, no, però és que els independentistes pues mos han portat això, o fora els moros, musulmans. Sé que mos estem clavant en un jardí, però això és de la vida de Brian, ja que és conflictiu el podcast també. Però, què mos han donat els moros? Pues mos han donat tots els postres que tenim, mos han donat una cultura, mos han donat una manera de pensar... És un dir, saps? O que mos han donat els íberos, el que siga. No, jo el deixo. Jo, ajuda'm, que estic clavant en el jardí. Tu estàs... Jo estàs davant el bancal, jo... Soc Leonardo DiCaprio intentant pujar-me a la tableta del Titanic i tu... Bueno, vull dir-te... I continuem. I després ve l'escena... És que no tenim temps, tio. No, però da igual. Pijus magníficus. Pijus. El Pijus, mi primo Pijus magníficus, tio. Però perquè té... Poncio Pilato té un deje. En esta pel·lícula es diuen de tot i de tots. I de tots. ¿Sabes? La R. Entonces, clar, entonces, quan li demanen... ¿Queréis que libere...? No, però és que... Ara ve l'escena en què ell està parlant i estan els de... Els guàrdies. Els guàrdies ahí estan esperant i comencen a descollonarse, com diríem per així, ¿no? A riure's i... ¿Qué has dicho? ¿Algo gracioso? Hablaré con mi primo... I riuen. Claro. Després ve... Que ahí els noms, el Pijus Magnificus, en anglès, és molt més graciós. Sí, el que passa que no sé si podrem... Sí, però bueno, busqueu-lo i veureu com és més graciós. I després, quan estan reunits el Frente Popular de Judea, quan entren a registrar la casa... Entren 300 soldats, estan tots amagats darrere de cortines i baix la taula, entren i ixen i diuen, no hemos encontrado a nadie, senyor. Que ahí, que ya portaremos 20 o 30 minuts de pel·lícula, ahí ja és quan comença la gent a confundir a Brian en el Mesías. Però és que vull que aclarim això, perquè el Mesías no és que sigui Jesús de Nazaret, perquè en l'època, en Judea,
n'hi havia 50.000, i la pel·lícula t'ho diuen molt bé, perquè t'ixen uno parlant de... En els puestos del mercat. En el puesto del mercat, uno parlant d'això, uno parlant de l'altre, de la cosa, i n'hi ha uno que està ahí, bueno, no sé què, això, l'altre, i ell cau, i per a salvar-se de la guàrdia, comença a pedricar. I comencen a haver 3 o 4 que diuen, pues és de veres. I ahí és quan los Monty Python comencen a dir, ara anem a fer que la gent el confundisca com el Mesías, no com Jesús de Nazaret, No. com el Mesías. I comença lo que és la crítica del fanatisme. Comencen a seguir-le, no m'hagáis caso, se'n va tot el món darrere, és el Mesías. Li sacava una sandàlia, que això és supergraciós. La sandalia, agarra la sandalia. Tenemos la sandalia. ¿Qué querrá decir con la sandalia? I cada un trau la seva conclusió, Claro. que es que, ¿qué es lo que quiere decir la sandalia? No sé, que cojamos la sandalia Y la levantemos, ¿no? la levantemos. El bien material no sirve para nada. És com, no té sentit. Simplement anava corrent si l'ha caigut. Però la interpretació de la gent, no? De seguir a un I Messias. és quan Brian cau en un forat, que n'hi ha uno que no portava 18 anys sense parlar, Però perquè estava fent un voto de silenci. voto de silencio, sí. Y tropeza y comienza a hablar. Y el señor mayor diu, 18 años sin hablar, y ahora vienes tú y me haces hablar. Y como está toda la gente davant, diu, ¡milagro! Milagro! ¡Milagro! ¡Milagro! Lo ha conseguido. Y entonces va fent-se tot una pilota, saps? Tot el món diu, és el Mesías, ¿sabes? És el Mesías. I després, quan Judit el salva de tots, i l'escena que s'ha agitat, saps? Que ell s'alça de matí en pilota a picar, obre les portes, Tots, baix. en piloteta a picar, i estan tots, ja tanca, què queréis de mi? I ahí fa un discurs, Brian, que per a mi és el que va picar molt a tots els fanatismes, els religiosos, inclús polítics, que va dir, cada uno de vosotros sois únicos y cada uno de vosotros podéis elegir a quién seguir y cómo seguirlo, Correcte. ¿sabes? Y después ya la madre, ¡fuera de aquí! ¡Cal! ¡Basta! ¡Es usted! Que no hi ha. Madre. Dice, ¿es virgen usted? Que no te recordarás de eso. ¿Es usted virgen? ¿Cómo que sí soy virgen? Decía, a mí ese moment... I després anem a passar ja a una escena que vull comentar-la, que és que jo dic, ostres, això és el copi, com es diu això? El Cecopi. El Cecopi. N'hi ha una escena que està al frente de Judea que a Brian ja l'han agarrat per posar-li la creu, que ja em passa la escena de soltaremos a Roger, soltaremos a Roderick, que està tot el poble descollonant. Pedirme a quién suelto. Claro, y con pronuncia mal la R, pues tots, suelta a Roger. A Goy. No tarro ningú de Jo espero, per a mi l'objectiu d'aquest podcast és que quan acabem de parlar, i jo que estic superespitxat en este podcast, vos entren ganes de veure la pel·lícula. Jo crec que sí, vamos. Aneu a veure, contar-la. perquè la història és el que n'hi ha, però teniu que veure-la. Sí. Pues ja passa tot això, y luego diu, mi primo Pijul Magnífico lo arreglará. Tenemos a Sansón, que el tío se vea. Sí. Y todo el poble, Los tiras per en terra, el plano estos tiras per en terra. Hi ha un moment que Judy se va corrients, estan tots concentrats el frente de Judea. Tenemos que apoyar a Brian, tenemos que ayudarle. Han cogido a Brian, no sé qué. Bueno, pero vamos a ver, ¿cómo lo hacemos? Hay que reunirse para reunirse, porque tenemos que conseguir... Bueno, vamos a hacer esto, vamos a hacer lo otro. Vamos primero... nueva enmienda. ¿Cómo se dice? Enmienda. Vale, sí, aprobamos esto. No, pero yo estava mirant aquesta escena, que l'estava mirant fa poc, La burocràcia. la burocràcia, i em venia al cap, que és un tema delicat, però tinc que dir-ho, em venia al cap en el copy, que ara s'ha descobert, bueno, quan es vol tenir Igual ja... van dir que se va retrasar mitja hora el missatge, que ja era tarda per si posaven este o aquest. No sé si tu ho sabies això. Sí. Pues, si este o aquest. I que si posaven valencià, n'hi havia zones que la A no portava accent obert o el que sigui. Burocràcia. Burocràcia pura. Jo estava mirant l'escena i estava dient, per l'amor de Déu, ja sé, És una crítica. ja sé perquè els polítics, els religiosos, va molestar, es molesta tot Claro. avui en dia el cine i la cultura, perquè fan una ironia. Bueno, al final Brian van a crucificar-lo. Això està clar. A Brian van a crucificar-lo i està molt graciós. Està Stranger Things ahí, Sí. Que està ben llumet. Està Vecna ahí, tío. No passa res.
Això forma part del que ho veu en YouTube, la màgia. Ho deixem així, no? Què fem? Què fem? Espera, vaig. Espera. Bueno, anem allà a dir la veritat, que no, la veritat no, el que passa en la pel·lícula que a Brian el crucifique. I el moment en què van a crucificar-lo, el moment en què van eixir en processó, me recorda molt a les bandes de música de posa't ahí, per favor, sí. No desafineu, posa't ahí. Trombons ahí, clarinets ahí, trompetes i tal, i ahí era com... Ahí per a mi és una de les frases més importants que jo gasto en la vida, és de... N'hi ha uno passant llista, no? Però en plan supereducat, eh? Sí. Hola, què tal? ¿Libertad o crucifixión? Bueno, això és l'escena anterior. Y fa crucifixión. Ah, bien, muy bien. Bueno. Ahora, al fondo a la derecha, una cruz por persona. En plan, tú agarras la tegua, la agarres y continúes. Hola, buenas. En libertad o crucifixión. Y fa uno, libertad. ¿En serio, tío? ¡Qué suerte! ¡Qué suerte! Enhorabuena, tal. Que no, crucifixión. ¡Qué broma, tío, que no! I ja quan estan a fer el passacalle, saps que està dient? A ver, vais a ir a paso firme, no os quitáis las líneas... Sí, una profesor bien formal. perfecta. Y cuando comienza a progreso, n'hi ha uno que diu, ¿quieres que le ayude? Diu, sí. O sea, una persona que está mirando pasar, Sí, diu, ay, pobrecito, No. ¿le ayudo con la cruz? Sí. claro. Y agarra la creu y se la queda ella, te bola. Sí, diu que no tenia que estar jo aquí. I ja pues, arribem a Brian, que ja està plantat en la creu, i Gran alta gent. arriben el Frente de Judea, el Frente Popular de Judea arriba, i clar, ell diu, ja està. Inclús tu, com a espectador, dius, vas a salvar. Va a salvarlo. Vas a dir, mira, hem decidit que va ser el màrtir, que políticament anem a decidir que tu eres el cabecilla de... el mazón de... ¿sabes? El coldo de turno. Vas a ser el que tal. El que toca. I se'n van. I si ja arriben, apareix sa mare també. Sí. Brian, no sé què. Sí, és com que apareixen tots els personatges. I no, arriben unos que van a liberarlo. El Escuadrón Suicida. El Escuadrón Suicida van a liberarlo. Diu, pero liberadme, diu. No, vamos a morir por ti. Pronto. Placa. I se fan el harakiri i moren tots. I aquest esquadrón, saps l'anèdota? Sí, l'anèdota és que se suposa que volien criticar la relació de Hitler El Tercer Reich. del Tercer Reich pues en tots els judíos, I parlament com alemà. com alemà, i si la pel·lícula s'escapa aquesta escena, La van llevar. tenen Van dir, igual m'ho passem. Vamos, passem així, Sí, però en l'escut que porten, Sí, porten sí que està la... ella i la SS. I bueno, arriba hasta Judit, com diuen en la pel·lícula, i que no, que el tio va morir-se. I és quan ve l'escena mítica de la cançó. Que aquesta cançó és brutal, perquè és de veres. Si tens un problema, si vas a morir. I el que dius tu, lo de l'escena, aquesta tornant-lo a la creu, que tu dius la frase ja de cada un té la seva creu i les seues mogudes, els seus problemes, i cada un deu cargar en la seva. No vull que acabi la pel·lícula sense anar-nos que dir... No, anem. Anem, sense dir que la teniu que veure ja, com totes les pel·lícules de les que parlem així. Vull contar una anècdota que molta gent ho sap, però m'agrada contar un... Adelante. Ja. Dispara. La pel·lícula tenia un pressupost de 4 milions d'euros, que en l'època va estar bé. Hi havia faena ahí, en extras y tal, ojo. El Monty Python, que són listos, van dir, per escriure esta pel·lícula, ¿sabes? Perquè van dir, podrían fer la segunda parte de Los Caballeros de la Mesa Cuadrada. Y uno de los Monty Python va dir, sí, se llamará La Resurrección de no sé què tal. I va dir, pues anem a fer una pel·lícula sobre Brian, que li passen coses que naixen en la mateixa època. Se'n van anar a les Bahamas, a una isla... No, en les Bahamas era? Bueno, una isla a reunir-se durant un mes, 6, a escriure el guió. ¿Vale? Van escriure el guió i la pel·lícula anava a produir-la Emmy. Emmy, la productora. Sí, no Emmy. No, Emmy. Emilio no. Emmy. Bueno. Y el jefe de Emmy va llegir el guió i va dir, no seré jo qui produïsca una pel·lícula sobre el jodido, si fa falta posar petitet, Jesucristo. No seré jo. Dic, no la produís. Clar, és Monty Python agarrant-se del monyo. No pot ser! I ara què fem? S'acaba la pel·lícula. I van dir, no, anem a buscar gent que mos pague la pel·lícula. Entonces van començar a buscar i resulta que un ex-Beatle, com li diuen a les Beatles? No me recordo. Ho tinc que apuntar així. El bateria de los ex-Beatles, madre mía. Sí, però no recordo. Ringo Starr, no. El
Oh, per favor. No està per així? No, no. Ai. Qué moment de George Harrison. George Harrison. George Harrison. Correcte. Per favor, així posarem una cançó eclesiàstica. George Harrison va llegir el guió i va dir, m'agradaria veure aquesta pel·lícula. I els 4 milions d'euros es va pagar ell. Va dir, això ho pague jo. Això ho pague jo. O sigui, com si fos Capità Moro, va pagar els 4 milions i va tindre que hipotecar la seva mansió i el seu estudi de gravació. Tu imagina que la pel·lícula no haurà funcionat. No tindríem més cançons de George Harrison. George Harrison. Saps? I en la pel·lícula fa un cameo. Fa un cameo que ja el buscareu vosaltres, ¿vale? George Harrison. Fa un cameo en la pel·lícula. I d'ahí ve la frase que diuen que la entrada més cara del cine, de la història del cine, la va pagar George Harrison, que li va costar 4 milions d'euros, per veure la pel·lícula, La vida de Brian. Per veure la feta realitat, Quan van estrenar la pel·lícula anava bé. La pel·lícula la van estrenar en Estats Units i la van estrenar en molts puestos. Què passa? Que tots els religiosos van començar a haure crítiques sobre la pel·lícula. Va haure gent, saps? Que dia que això era blasfèmia, que aquesta pel·lícula no es podia veure. I va començar un moviment... Puc arribar a Tembo si tens aquestes creences. Sí, perquè realment ells diuen que no parlen de Jesús de Nazaret, però la pel·lícula va clavar el dit en l'ull. Està tot el rato, Va estar tot el moment fent una crítica i una... a tot política i religió, a la cultura, bàsicament. Sí, entonces la pel·lícula... mira, va eixir un obispo dient que la pel·lícula no l'havia ni vista. Va eixir un rabino dient que aquesta pel·lícula no mostrava la realitat. Tots els puritanos que n'hi havia de l'època fent manifestacions. Què passava? Que entonces va fer efecte contrari. Sol passar. Això que diuen, si que parlen de mi, bé o mal, però si parlen mal, però El morbo. el morbo. Entonces, clar, van estrenar i la pel·lícula 4 milions d'euros i només als Estats Units va recaudar 20 milions de dòlars, saps? I en tot el món, pues, imagina't el que va recaudar. Què passa? Perquè ho posaven en poblets i les van llevar. Les pel·lícules les posaven en les grans ciutats i agarren autobusos i tal. Més o menys va passar el mateix que en Espanya quan van estrenar Emanuel. No sé si hem parlat ja en algun podcast d'Emanuel. Entonces, la pel·lícula, tu la ves avui en dia i dius, la vida de Brian, d'Emanuel. Tens que anar, sí que és veritat que tens que anar un poc en la ment oberta de que al final és una pel·lícula dels anys del 79 i es nota que és una pel·lícula antiga. Sí, però continua fent l'efecte. Però, o sigui, el que és la història, la crítica i diguem, el missatge és exactament igual. O sigui, no canvia. Continua sense canviar. Bueno, si voleu saber més de la pel·lícula, claveu-se en Buigau. I podeu escriure-nos i nosaltres podem contar més coses. En Instagram podem fer coses. Si algú s'ho fes en este podcast, que s'aguante. Que se'n vagi un altre. Que se'n vagi un altre. Si és que no sé què ho dia l'altre dia, que n'hi ha més podcasts que persones avui en dia. O con día era Groucho, de estos son mis principios, y si no le gustan, tenemos otros. Sí que ho dia Groucho, però no és de Groucho. Ja t'ho contaré una altra dia. Ja farem un especial. Bueno, tenim que anar... Perfecte. No, ha estat... No sé, a mi m'ha encantat. Esta pel·lícula podem desglossar-la per escenes i podem estar així 3 hores, però vos recomanem que la vegeu. En espanyol està molt bé. José Luis Gil, el José Luis Gil de la que és la Brian, de la que s'avecina, o Buzz Lightyear. Però escolta, que no... Un dels seus primers doblatges. I li van donar el doblatge perquè es pareixia, que realment es pareix físicament a Brian. A Brian. I la veritat que ho fa brutal. Bueno, com és ell, brutal. Ai, estic cansat, Estàs cansat? Jo estic... Mira, tu imagina que estic crucificat, tu imagina que jo estic ara crucificat de la creu, senyor, sálvame, o qui sigui. Tu estàs crucificat. I tinc tot darrere parlant-me. Però jo porto la creu. Tu portes la creu? Ah! Perdona, el que porta la creu és ma mare, que viu en el carrer La Creu, número 1, de Daimús. Ai, tu dona més datos. No, carrer La Creu no, Cristóbal Colón. Colón. La vida de Brian, molt recomanable. Joan. Què? Jaume Albado Ja ha passat més de 30 minuts. Ja ha passat 30 minuts. Què fem? Posem algo?
que mos cante algú alguna cançó? Jo crec que podis cantar-te un poc. Jo no. Sí, mira, vaig a pensar fort i vaig a imaginar-me com seria la cançó de la vida de Brian, la de Com la de... Digues el títol en anglès, que m'agrada molt. Always look on the bright side of life. Com diria jo, always look on the eyes. Mira el lado positivo siempre de la vida. És que és així, amics i amigues d'Ossos de Cine, per favor, Este missatge és important. mireu... Vaig a pensar esta cançó, però cantar per Joan. Fins al pròxim capítol. Adeu. Ai, Adeu. que pena. Ja s'ha acabat el podcast. És que escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. Jaume, Joan, no us preocupeu, segur que n'hi ha un altre. Clar que sí. Què és la vida, sinó una pel·lícula de cine, programada o desprogramada? Ara vos ho contaré i veureu com ho teniu més clar. Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. Si t'agrada el cine i vols escoltar un podcast, deixa de buscar i fes-me cas. Joan Gea i Jaume Albado són els presentadors. No tenen ni idea però tenen gràcia. Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. Vinga, tots junts. Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. Molt bé. Esta cançó no té rima, però no passa res, perquè si no rima millor per a ells. Si el lingüista l'escolta, tu per què tens que ser més? Fes lo que el doni la gana, però fes-ho ja. Anem allà. Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. A pesar de ser en valencià i no tindre subtítols, tenen menys seguidors que ma abuela. Fes el favor i per compassió subscriviste al YouTube, ells te ho agrairan. Vinga, ara sí, tots junts. Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. Vinga, una altra vegada. Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. I ara canviem de tono o no? Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. Queden moltes per cantar o m'ho puc anar ja? Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. Bueno, què passa, que acabem o què? Ah, una més. Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. Vinga, va, voleu més? Vinga, una més. Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. Vinga, la última ja, la redefinitiva. Escoltar Ossos de Cine te fa ser bona persona. Ah, que ja hem acabat? Ah, ja està, doncs va, viu i deixa viure.